Boulder Blaster es divideix en tres seccions, que seria l'entrada, el crux i la sortida. Per lo que al resoldre la primera i l'última part, ens vam centrar només en el crux, que consisteix en saltar una regleta petita i molt llunyana sense massa èxit. A l'acabar la jornada, el vam qualificar d'impossible. No sé si era per al tipus de línia, per caparrut o perquè em semblava un pas adequat al meu estil. Però gràcies a això vaig aconseguir mantindre viva la motivació per seguir provant-ho. Així que em vaig centrar en resoldre el pas aïllat durant petites sessions. I el temps passava. I jo sense resultats evidents en el Boulder Blaster. Arribats a aquest punt, vaig entrar en un conflicte intern. Seria realment impossible? Aquest moviment està al límit de la dificultat màxima d'un pas aïllat? Un munt de dubtes assaltaven al meu cap. En aquest punt, els meus amics i la meva família van jugar un paper crucial. Em van tornar la motivació per provar el meu projecte, però aquest cop disfrutant del procés i sense obsessionar-me amb el resultat. Van passar com 2 anys fins que un dia vaig aconseguir agafar la regleta i parar a la porta. Una emoció molt intensa em va contagiar i aquesta emoció es convertia en força. Ara és el moment. Fes-ho com abans. Simplement, escala i disfruta. Fent intents i en menys d'un minut la línia està resolta. Al principi no m'ho creia i vaig tardar dies en assimilar que el treball estava fet. L'encadena de Boulder Blaster és una realitat.